Escolta, que sembla que la Nerea no ve. Què fem, presentem el programa o no? Sí! Ok. Hola a tots, estem de tornada al podcast de Fent Campana. Avui sembla que la Nerea no vindrà, així que m'encarregaré jo solet de presentar el programa. A l'anterior capítol vam estar parlant d'un tema que ens agrada a tots, el teatre. I avui de què anirà? Hombre, Nerea, pensava que no vindries. Com que no, aquí estic. He arribat tard, però no m'ho podia perdre, això. Així? Per què? De què parlarem avui? És un tema que pot crear controvèrsia, però és molt interessant. Avui parlarem de les drogues. De les drogues? Però no és una mica tabú, aquest tema? No, home, Ferran. És un tema ampli, segur que t'enganxa, ja veuràs. Sí, segur que sí. Que, per cert, per què has arribat tan tard? No res, he hagut d'anar al metge. Sí, doncs vés en compte perquè ara fiquen falta per aquest motiu. Ah, sí? No fotis. Sí, de fet, ens ho explicaran ara mateix. Yo no lo veo justo. O sea, lo que estaba bien antes es si ibas al médico, pues tenías las faltas justificadas como debería ser. Ya si faltas porque tú quieres, entonces ya es tu problema. Pero las faltas justificadas deberían de seguir existiendo. És una falta, només falta, ni justificada ni no justificada, doncs almenys pujar el percentatge de faltes, d'hores que pots faltar, ja està, és això. Crec que s'haurien de poder justificar les faltes. En casos de malaltia o d'anar al metge i aquestes coses, sí que s'hauria de poder justificar la falta. Em sembla una tonteria. Me parece que debería ser más flexible, ya que una falta justificada abarca más problemas que puede sufrir una persona. Entonces, eso, yo creo que deberían tener más consideración con las faltas justificadas, que no cuenten lo mismo. Que amb aquestes faltes d'assistència, perquè recordem que són apartats de matèria, no són un 20% de les faltes de la matèria sencera, és veritat que és difícil que aconsegueixi les competències bàsiques d'aquest apartat amb aquest 20% superat. Ara bé, convertir això en un obstacle que impliqui que l'alumne perd el dret a avaluació contínua, jo no en seria partidari. Personalment no en seria partidari. Siento que transmite el mensaje de que no le importan prácticamente los alumnos, de que buscan simplemente de que estudien de alguna manera y de que nos mantengan a rajatabla, por así decirlo, y que no nos movilicemos mucho y no nos pronunciemos, y me parece bastante feo por su parte porque al fin y al cabo pues somos personas como ellos, aunque ellos nos quieran mantener cerrados en una caja, y tenemos nuestras opiniones y como en vagas y huelgas pues tiene que estar todo todo justificado como si vamos al médico o a cualquier otro sitio. En el món de l'empresa, les absències, justificades o no, tenen una conseqüència. Llavors està bé que vosaltres prengueu consciència de les conseqüències que té no assistir a classe, de la mateixa manera que si no assistíssiu a treballar podríeu rebre alguna penalització o fins i tot algun procés d'acomiadament, encara que les faltes fossin justificades. Per tant, en aquest sentit, jo crec que és positiu perquè acosta l'aula al món de l'empresa. Pues un mensaje de intransigencia, porque si en el mundo laboral se permite este tipo de justificantes, ¿por qué no a nivel académico? Entiendo que ciertos derechos están reservados a los trabajadores y los estudiantes aún no son trabajadores, ¿sabes? Yo creo que el alumnado, además en el caso de ciclos superiores, es mayor de edad y ya sabe lo que tiene que hacer con su vida. Si viene o no viene, pues es su decisión. Quiero decir, yo forzar eso a mí personalmente no me parece la mejor estrategia. Los alumnos vienen más a clase. Sí. Creo que vienen a clase por las razones equivocadas. Yo vendría a clase para aprender, no porque me van a poner una falta. Y de la misma manera que a un examen y lo intento hacer bien porque quiero aprender, no porque me van a suspender un módulo, mis padres me van a decir tal. Entonces, hay que darle la vuelta a las cosas. No controlamos los terceros que puedan haber en la vida cotidiana de las personas y estamos obligados a seguir viniendo a clase aunque nuestro estado de salud pueda ser complicado. Sí, no, a ver, cuando alguien tiene algún problema bastante grave, tampoco lo último en que piensa es en todo lo demás. Prioriza ese tema y no se preocupa si en el trabajo o en los estudios está justificado o no, aunque sí, siempre habrá un mínimo de preocupación, claro. D'entrada, un 20% és difícil que l'alumnat, si no té circumstàncies molt excepcionals, superi aquest límit, si no és per voluntat o en part per voluntat. Qualsevol política que restringeixi el mòbil a mi em sembla bé. No només per la classe, sinó en general. Crec que hauríem de començar a aprendre a recordar, a mirar el carrer sense mirar el mòbil, a llegir, a altres coses, perquè sincerament crec que les informacions immediates i constants que ens van donar el mòbil impedeixen la connexió amb l'ara. Per tant, el que s'hi guanya d'entrada dient estigueu 2 hores amb el mòbil allunyat és moltíssim.
Claro, es algo muy radical. Supongo que depende de la asignatura o la clase, puede ser hasta de una ayuda. Claro, si entorpece, el profesor tiene que tener el criterio de escoger en qué caso puede ser justificable o injustificable tener el móvil. Otro debate diferente al que intenta responder esta normativa es la adicción que tenemos todos, también los jóvenes, con los teléfonos móviles. Pues debería de poder tenerlo cargando, porque hay gente que viene que no es de aquí y se tiene que comer a lo mejor una hora en transporte público o media hora en coche y no tiene cómo volver o no sabe los horarios, pues deberían de al menos dejar cargar el teléfono media hora, bueno, media hora no, 10 minutillos para saber qué horario hay de buses o si hay tráfico o cosas así. I també el fet de que sigui molt il·legal de sobte carregar el mòbil a classe em sembla algo molt excessiu, o sigui, no té cap sentit. O sigui, igualment, si no l'estic utilitzant, el fet de que estigui carregant és que no t'hauria de molestar. Es diferente el estar el móvil encima de la mesa y no usarlo a estar usándolo todo el rato. Y el hecho de que hayan dicho de que tiene que estar apagado y guardado en la mochila cerrada, es una tontería. Estructuras más piramidales o de una autoridad más tradicional, el castigo es muy útil. A mí personalmente no me sirve y no lo ejerzo. Prefiero convencer que vencer. Creo que es un esquema que suele funcionar mejor. Yo del año pasado a este he notado un cambio brutal, pero brutal, dentro del aula. Entonces la gente se distraía mucho o al mínimo momento que tenía, pues sacaba el teléfono y ahora pues se dedica a ayudar a un compañero, tiene una conversación, aunque sea intrascendente, con un compañero. Bueno, cualquier decisión es subjetiva y por lo tanto está sujeta a la incoherencia de la vida. Claro, no somos robots, ni los profes, ni los alumnos, ni nadie, afortunadamente. Entonces, cualquier decisión que implique un castigo es inherentemente, potencialmente inherentemente injusta o justa, ¿no? Aunque digan que no, hay algunos alumnos que les caen peor o que les caen mejor y alguno alumno que le caiga peor va a decir esta falta grave para ti y ya está. Solo porque o ellos estén de mal humor o porque cualquier hecho. El criterio de los profesores puede cambiar según quién sea y podría ser más o menos injustos para las situaciones de los estudiantes. Sancionar i descriure objectivament la conducta que ha tingut l'alumne. Si l'alumne és reincident, si l'alumne no obeeix quan se li demana que deixi el mòbil, si l'alumne presenta una actitud desafiant, això pot arribar a escalar i determinar una sanció més greu. Però només que algú de vosaltres no pugui treballar en una empresa i no pugui fer servir el mòbil per això, perquè l'empresa li prohibeix, tindrà problemes d'aquí uns anys quan estigui treballant. O sea, la capacidad de concentración que se ha perdido en los últimos 10 años, yo creo que se puede acabar recuperando. Y usar el móvil, no digo no dejar de usarlo, pero usar el móvil para realmente lo que es necesario. Hay mucha tecnología de la persuasión detrás de la programación de las aplicaciones del móvil. Y eso también, no sé si soy conscientes o no soy conscientes, pero es para tener en cuenta. Que ara ja ens ha quedat més clar, no? Sí, sembla que sí, però ja saps, s'ha d'anar amb més cura. Això segur, però no et ratllis de Ferran, que ara tenim una entrevista molt interessant. I ara sí, sobre les drogues. Sí? Doncs va, que tinc ganes de veure-la. Bona tarda a tots i totes. Avui estem aquí amb en Carles, membre de Narcòtics Anònims, que li farem una petita entrevista. Així que bona tarda, Carles, què tal estàs? Avui, com hem estat parlant, et faré unes quantes preguntes i tu tranquil·lament les vas responent. Moltes gràcies, molt agraït d'estar amb tots vosaltres i totes vosaltres en el vostre programa i esperem que la nostra experiència sigui positiva per a aquell que ens pugui estar escoltant. Perfecte. Doncs mira, et sembla si comencem? Perfecte. La primera pregunta que et volia fer és en què consisteix Narcòtics Anònims? Narcòtics Anònims és una comunitat d'homes i dones que mitjançant l'ajuda mútua s'ajuden a romandre nets, mitjançant el programa o la pràctica del programa de 12 passos de Narcòtics Anònims. Narcòtics Anònims té origen a l'any 54 a Van Nuys, als Estats Units, on té 4 companys, un afroamericà, una lesbiana i 2 companys anglosaxons protestants procedents de la confraternitat paral·lela, que era Alcohòlics Anònims, no s'identifiquen com a alcohòlics i sí com a addictes. A partir d'aquí comença la primera reunió,
Ho comento perquè fa 70 anys doncs, que ja estem presents doncs, a tot el món i també doncs, comentar o especificar la primera reunió doncs, celebrada a Barcelona doncs, també fa 40 anys, o sigui, l'any 84, la primera reunió va ser a prop del Palau de la Música, en un local que hi havia, i bueno, doncs, a poc hem anat creixent. No? De fet, les dues persones, doncs, companys, que és una companya i un company, doncs, que van importar el programa dels Estats Units, que és una catalana, una nativa catalana i un company nord-americà, doncs encara es mantenen doncs, i són companys nostres i bueno, es mantenen nens. O sigui, em sembla que fa un 40 anys i l'altre por ahí, o sigui, sense consumir cap tipus de droga i encara segueixen en la lluita, o sigui, Hòstia, que sí. Vale, la següent pregunta que et vull fer és que com funciona el tractament, la teràpia que vosaltres utilitzeu? Nosaltres no som no és una teràpia en si, o sigui, no es reconeix com una teràpia. Sí que és mitjançant un sistema o un programa de 12 passos, que és reconegut com a mètode Minnesota, per dir d'alguna manera, que també acompanya altres 100 tractaments diferents, d'acord, d'addiccions diferents, però ara m'he liat. No et preocupis. Ara m'he liat. Si la vols tornar a respondre. És de què tracta o sigui, com funciona? Si vols em pots explicar, ja la següent pregunta també és dels 12 passos, si vols explicar com és el funcionament de les reunions. Sí, o sigui, el que serien les reunions de Narcòtics Anònims són informals, no tenen caràcter professional, i mentre dos companys, doncs, seguint una sèrie de pautes i portin en pràctica una sèrie de principis que entren dins del programa Narcòtics Anònims, doncs ja tenim una reunió de Narcòtics Anònims, no? Sí que, bueno, o sigui, normalment doncs, es fan en locals tancats. Aquests locals doncs, es paguen mitjançant les pròpies contribucions dels companys i a partir d'aquí, doncs, bueno, actualment ja som 36 a la ciutat de Barcelona, de reunions. Mira, has estat comentant-lo dels 12 passos que utilitzeu a les reunions. Ens podries explicar una mica què és això dels 12 passos? Com treballeu, suposo? El programa de 12 passos, en definitiva, és un viatge per la vida, no? O sigui, és l'aplicació d'una sèrie de principis que a partir de la pràctica d'aquests doncs, et milloren primer a deixar el consum i després doncs, convertir-te en una persona acceptable, responsable i productiva de la societat. Quan parlem del primer pas, per exemple, estem parlant de la nostra impotència davant del consum de drogues. És a dir, quan truquem a la porta o entrem a la primera reunió, reconeixem que, com a mínim, tenim un problema. Quan comencem a treballar el programa, doncs, ja ens diu que som impotents davant qualsevol tipus de substància que alteri la nostra ment. Per tant, doncs, radicalment, haig de dir no a la primera dosi. Però no a la primera dosi no durant aquestes 24 hores. Durant el dia d'avui no consumiré. I a partir d'aquí seguim creixent fins que arribem al 12è i ja estem parlant d'un despertar de consciència que pot ser que hagis investigat o escarbat dins d'aquest viatge de l'escriptura dels passos que ens pugui aportar cap a on volem tirar la vida. Potser tinc un objectiu que no ha sigut realitzat. No només és parlar dels ressentiments que portem, de la culpabilitat i de tota una sèrie de sentiments, sinó que també enfocat cap a uns objectius i unes capacitats que potser les he perdut a causa del consum de drogues. I un cop assoleixes com el primer pas, vas avançant, no entenc? Exacte. La següent, bueno, això ja m'ho has respost, que és com s'organitzen les reunions, que entre tots alquileu una sala, no? Exacte, o sigui, aquest seria el fet principal. Es poden organitzar reunions, per exemple, a Mataró les fem a la platja. O sigui, a l'estiu les fem a la platja, ningú s'entera, però hi ha uns companys que comencen, perquè és que en una sala fa calor. Clar, sí. Però mentre hi hagin dos companys que tinguin els preàmbuls i tinguin les coses clares i segueixin els principis de Narcòtics Anònims, un addicte que s'identifica amb un altre ja és una reunió DNA. Molt guai. I volia preguntar-te com fas per generar aquest ambient de confiança a les reunions. Bueno, jo no faig res.
Bueno, sí, tu... Bueno, com es genera aquest ambient? Sí, el conjunt. La pràctica de principis, és a dir, quan fem una reunió, no? El que és important o el que s'intenta generar és que hi hagi un ambient que nosaltres entenem de recuperació, que vol dir doncs, que no s'interpel·la el compartir, no? Quan aquell company o companya està parlant, no se l'interpel·la el que està parlant, tampoc jutgem el que estigui dient. I a més, doncs, s'intenta doncs, generar un ambient de confiança, de proximitat, i al final és el que compta, no? O sigui, que hi hagi un ambient que sigui agradable, que puguis estar còmode, no? I que sobretot que s'identifiqui, no? Perquè al final l'ajuda mútua es tracta d'això. O sigui, si jo vaig a un lloc on te reconec o crec que tinc un problema i comencen a parlar d'altres coses, doncs difícilment m'identificaré, no? Aquesta és una de les claus, identificar-te i a partir d'aquí obtindre la informació per dir, escolta, potser ja tinc eines per començar a deixar de consumir, no? Que això es tracta. Aquest seria el principal fet de les reunions, no? L'ambient de recuperació i també la part dels principis de no discriminació. O sigui, això ja forma part de les normes de conducta que tenim com a programa de Narcòtics Anònims, que tindríem com les tradicions, però on ens diu que qualsevol persona té cabuda, mentre reconegui que té un problema amb les drogues, té cabuda a la comunitat, no? Si no és així, també hi ha... Bueno, és així, però també tenim reunions més específiques on hi ha companys o companyes que formen part del col·lectiu LGTBIQ+, que comencen a fer reunions més específiques entre ells. Que hi té entrada tothom? Sí, però no. Es busca, o altres que són, no ho sé, també en tenim de dones. Actualment n'hi ha, sí, em sembla que ja n'hi ha 4 o 5 a la ciutat de Barcelona, perquè s'identificaran més, no? Així podríem identificar inclús en llengües, em sembla que en tenim 2 en rus, ucranià també, llengua catalana, o sigui que en tenim anglès, o sigui, hi ha de tot. Vale, Carles, ara ja sí que sí, última pregunta, i és que quin missatge us agradaria o t'agradaria que els oients es duguessin cap a casa? Doncs m'agradaria que es donessin la possibilitat, no? Aquells oients que considerin, que creuen, que estan identificant que potser tenen un problema o que tenen un problema amb les drogues, que es donin l'oportunitat, no? Jo el que em van dir és que si volia una vida amb emocions fortes que deixés de consumir. No? I al final les portes nostres estaran obertes. La nostra única finalitat és ajudar a l'addicte que encara pateix i bé, esperem que si volen informació ens poden trobar a www.narcoticosanonimos.es o poden trucar directament al telèfon 689-289-813, on directament ens adreçaran a la reunió que estigui oberta per proximitat o per horari on desitgin anar. Doncs fins aquí a l'entrevista. Moltes gràcies a tothom per veure-la i ens veiem aviat. Ha estat bastant interessant, no, Ferran? Ferran? Perdona, Nerea, que havia anat a buscar els CDs. Ah, sí, és veritat, per la següent secció, no? Te les has vist? Sí, bueno, les porto per si de cas. Sí, ja veig. Però estàs preparat per parlar d'elles, no? Sí, anem-hi. Bona tarda. Avui venim a presentar la secció lliure. Avui tenim amb nosaltres a l'Adrià, un expert en cinema. Avui hem recopilat 5 pel·lícules sobre les drogues. Algunes són més dures, altres més fines, però totes molt interessants. Així que si no tens plan per aquesta tarda, prepara't per poder-te estar tota la tarda enganxat a la pantalla. Llavors comencem amb una de les més intenses, no? Requiem for a Dream, que és brutal. El muntatge que té aquesta pel·lícula és frenètic. A mi m'ha deixat ansiós. Aquesta història tracta de 4 persones que lluiten per la seva addicció. És boníssima, però és bastant dura de veure-la. Abans de fer-ho, jo us recomano que us mentalitzeu de que plorareu. Ara canviarem de registre. Parlarem de Trainspotting. Aquí parlarem de l'heroïna, però amb humor. Què fa que t'enganxis més? De la pel·lícula, òbviament. És un viatge ple de caos, crítica social, moments absurds, i si t'agrada la música, la banda sonora és un 10. Sí, però no direm res més. Que vagin a veure-la. Maria Full of Grace ens mostra una realitat molt dura d'una noia colombiana que va convertir-se en mula de drogues per sobreviure. És tan real que sembla un documental. Aquesta pel·lícula et fica en la pell de les víctimes del narcotràfic i la tensió és espectacular. No podries deixar de mirar.
També està Tràfic, que és una finestra de les drogues. Involucra a tot el món que està involucrat amb les drogues, com consumidors, traficants, policies, polítics... Tots estan connectats a la mateixa xarxa. El més interessant d'aquesta pel·lícula és la visió que li donen les drogues de com li afecta a tothom, tant a les altes esferes com a les baixes. I també, visualment, és brutal. Té un estil que fa entendre la història perfectament. I si t'agrada el cine kinky, t'has de mirar El Pico. Drogues, delinqüència i una Espanya als 80. És un clàssic i ens mostra la realitat dels carrers en aquella època, que també és un punt que m'agrada bastant. I doncs fins aquí les nostres recomanacions. Esperem que us hagin agradat i que veieu aquestes pel·lícules. La veritat que jo em quedo amb l'última, és la que més m'ha agradat. Sí, a mi la que més m'ha agradat ha sigut la de Requiem for a Dream. Tens estómac, Ferran, que aquesta és de les més dures. Home, és que jo sóc un noi dur. Sí, segur, Ferran, sí. Què, no t'ho creus? Bueno, anem acomiadant el programa. Esperem que hagueu après tant o més que nosaltres. Ens veiem a la pròxima. Ens veiem al proper capítol de Fent Campana!